Bueno, este és el segon dia, perquè tinguem un nivell de lo que ha caigut per així. Quasi res diu el diari. Ara la policia. Caiguda del pulpo. Si t'ha agradat el que n'hi ha per així. Bueno, retransmitiendo para el canal 9 desde la ciudad de Richmond la neva que ha caigut. Mira, me'n vaig a veure a l'Oni que estan llevant la neu des del tio eixe, com es diu? Des de l'oficina, en les pales. Bueno, pues us ho ensenyo tot perquè això es pot xillar. Això es pot xillar. Aquí està Rose. Me cago, tio. Hey, Lonnie! Good morning! Does it snow like this in Italy? Yes! Okay. Hey, Rose, how are you? Hi, How are you? I am well. I'm cold. So good to see you. Yes, good, very good. I tell you, it was so pretty coming down. It was. I sat at the window for a long time. Hey! Elvis, good morning!